Telefònica us ofereix aquest espai. L'empresa és Joana Llop, comercialitzem la marca Drac i fem bossos de festa, sabata i algun tipus de complement sempre relacionat amb el món de la festa. Per mi el secret del nostre èxit ha sigut saber fer una sabata i un bolso de festa a un preu assequible per tothom i que competís amb la sabata i el bolso que venia d'Itàlia o de França, que venia molt més car i a sobre dissenyat per nosaltres. Igual que veníem aquí a Espanya, ho podíem vendre fora. Primer vam començar per Europa i ara estem anant a fora d'Europa. Accedir al mercat rus i després reforçar el mercat japonès, que ja hi som des de fa 4 o 5 anys, però estem ara buscant algú allí que ens ajudi a potenciar la marca. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.